Solo, mira, mira. Amb què navegues, tio? Amb una 3, amb una 3. Està molt fora. Amb 3 metres? Més? Anem a atacar el David. David, Juanso! Tatarara, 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 tatà! Hauríem de fer una dibuixa així de ràpid. Ja ho veig, eh? Jo compasso. Però jo vaig... Oi, oi. Espera. Hola, tio, s'està fent gran, se li veu el cartró. Aquí, el... Mira. Cuidado. Aquest és el kite que té ladillas. Ladillas? Aquest kite va de puta mare després que el van fregar amb els gallumbos del David. Dóna sort, eh? Dóna sort la merda. Aquí el título sería Acojónate, conduce una mujer. Oye, un respeto. No, no, home, no, amb tot el cariño del món. Amb tot el cariño, cabrón, però deixa d'anar. Amb tot el cariño del món, fixa't, que està com a 3 vegades més quadrat que tu i jo junts. O sigui, no costa gaire, però bueno. O sigui que... No, no, te rebentes tu, no a mi, perquè t'ho que li has dit les coses i et xes. I te l'has provat a enrotllar.